Està la nostra companya Ainhoa Machí, en alguns dels convidats en els que ha parlat, com per exemple Carmen Amoraga. Sí, companys, estem amb Carmen Amoraga, periodista, escriptora i amiga íntima de Fernando Delgado. Un dia trist, veritat? Un dia trist, però al mateix temps un dia d'acceptació de la realitat, no? Fernando tenia que acabar així i no ha patit i se n'ha anat sense por, que pensa que és el millor que te pot passar, no? Anar-te sense patir i sense tindre por, que és el que ell ja ha passat, no? Per supost. I algun record així especial que recordes? És que són moltíssims sopars, moltíssims festes i un dia com avui estic pensant molt en un soterrar que anàrem junts aquest estiu, l'home d'una amiga comú, i jo al tanatori li vaig preguntar: ¿tú tienes miedo a morirte? Y ella em va dir: yo lo que le tengo miedo es a estar mal. Així que ese és el record que estic esforçant-me en pensar avui, no? Que a millor mai anem, no? I que Fernando se n'ha anat en el seu millor moment, després d'haver fet moltíssimes coses, encara que li quedava molt per fer, però se n'ha anat en un moment que no ha tingut por, com dic, i que no ha patit. Amb tots els familiars i amics que hem pogut parlar, que hem escoltat parlar, diuen que era una persona que sabia parlar de tot. De tot. A més, sempre amb molt de bon humor, i quan s'enfadava no li durava gens, no? De seguida se li passava. Era un home molt familiar, que per a la meva filla era el tio Fernando, no? I era una persona estupenda i molt carinyosa. I a més una persona també molt vital. Molt vital. Li agradava menjar, li agradava beure, li agradava viure, li agradava riure i molt vital. Doncs companys, des de Som de Casa també ho sentim molt i també volem donar les condolències per la mort de Fernando Delgado.